Veïnes, veïns de Pedreguer, este 2020 no caurà en l'oblit, però no caurà en l'oblit perquè no només ha tingut unes tristes conseqüències, sinó que ha tret el millor de nosaltres, la solidaritat. Hem de ser ferms i fer un últim esforç per a que, en definitiva, siga el 2021 quan puguem juntar-nos tots i totes sense que falte ningú. Cuida't i cuida'ls, perquè si els estimes, queda't en casa.